És cert que en un primer moment, quan van empresonar en Jordi, quan van empresonar el govern, quan la resta del govern va marxar a l'exili, en algun moment vam pensar, escolta'm, deixem de fer tot el que estàvem fent i centrem-nos només en la lluita contra la repressió. Però precisament vam veure que el millor instrument que tenim a Òmnium per lluitar contra aquesta repressió és precisament la cultura. Davant dels intolerants, cultura. Davant dels que ens peguen, més cultura.